Tenim la sala de part sectoritzada, de manera que una pacient que no té Covid es visitarà com sempre a la sala d'exploracions i tindrà les seves dilatacions i les sales de part específiques. La diferència està en que una pacient que tingui sospita o ja estigui diagnosticada es valorarà en una sala que hem ubicat de forma específica, on disposem d'ecògraf, de corretges, d'una llitera i tot l'aparatatge per poder fer la valoració. Un cop valorada la pacient i determinada que s'ha de quedar ingressada i en treball de part, tenim una sala de parts totalment aïllada on allà podrà estar durant tot el treball de part acompanyada de la persona que ella triï. Des de fora, nosaltres realitzarem el seguiment a través d'un sistema de vídeo que tenim instal·lat en els monitors i als ordinadors de sala de parts. Des d'allà podrem estar pendent de tot el que ella necessiti i si en algun moment requereix la nostra intervenció, ens vestirem de forma convenient amb totes les proteccions i podrem realitzar l'aport que ella necessiti i, evidentment, l'assistència en el moment del part.